Hola, veïns i veïnes. Faig aquest vídeo per explicar-vos el tema de la factura de l'aigua, que la rebreu en els pròxims dies, tant per correu postal, la factura física, com el càrrec en el banc. Ja sabeu que durant el mes d'agost tinguérem un problema de no poder utilitzar aquesta aigua potable durant 30 dies justament, durant un mes, i ja us vaig anunciar que per part de l'Ajuntament anàvem a fer tot el possible per a que aquesta factura de l'aigua fos el més reduïda. Hem estat en converses i mantenint reunions en l'empresa, en la Clara, que és l'empresa que té la concessió de l'aigua en el nostre poble, i no hem arribat a ningun acord. Ja vos avance que vos arribarà una factura de l'aigua elevada. I ara vos passaré a explicar totes les raons de per què i aquest motiu. Com veureu, quan rebeu la factura en el vostre domicili, hi ha diversos conceptes que se cobren en el que és la factura. Se cobra l'aigua, l'alcantarillat, la quota de tractament d'aigua potable i el cànon de sanejament. Això per un consum mig, que és el que diguem a l'empresa que ens ho calculàrem, ens vindria sobre una rebaixa de 4 euros i estem parlant d'un import de 35,33 euros de factura. Evidentment no estem d'acord en aquesta rebaixa, ens pareix, i ens ho vaig dir tal qual, ens pareix un insult de cara a la nostra població i per tant suposo que l'empresa ho aplicarà en les vostres factures i ho veureu, però que anem a pelear-ho, anem a arribar, ja ho hem reclamat i farem el que siga tot possible perquè nosaltres pensem que s'ha de rebaixar un 30% de lo que és de tota la factura, incloïts els impostos, no sols de lo que és el consum de l'aigua, que al final ja vos dic que d'esta factura de 35 euros més IVA, de consum seria 6 euros. Vull dir que al final de lo que és el consum de l'aigua paguem molt poc, quasi que tots són impostos. Per tant, comentar-vos això, que us va arribar la factura, però que estem ahí, de part de l'Ajuntament anem a fer tot el possible per a que ens vingui una rebaixa en les properes factures. També comentar-vos que en aquesta factura tindreu inclòs el cànon de sanejament, que en les 4 anteriors no les teníeu, per un import de 21 euros. Això, 21 euros i pico, i ja estic dient que segons el consum, que sempre estem parlant d'una factura d'un consum de 30 metres cúbics. Durant els anteriors 4 trimestres, este cànon no se va pagar per part dels veïns i veïnes perquè l'anterior govern de la Generalitat el va suspendre. I tenim 4 factures, el cànon atrasat. Sí que hem pactat en l'empresa que el cànon atrasat que se tenia que pagar en 18 mesos en 6 factures se faci en 5. I per què? Perquè anem a pelear des de l'Ajuntament i hem presentat una moció per a que aquest cànon se perdone, se condone per part de l'actual govern de la Generalitat. Que ja vos avance que en el ple del proper dijous anem a presentar aquesta moció i esperem tindre el suport de tots els partits polítics per a que deixem de pagar. Però sí que vos apareixerà novament el cànon de sanejament de 21 euros. Vull dir que per a un consum de 30 metres cúbics anem a tindre una factura de 50 i escaig euros. I aquesta era tota la meva explicació. Ja sabeu que, com sempre, estic disposta a donar-vos totes les explicacions que estimeu convenients i que necessiteu tenir alguna reunió per a que vos expliqui alguna cosa més detallat, estic a la vostra disposició. Moltes gràcies.